Benvinguts un dia més al diari Ara. Ja ho saben, Donald Trump tornarà a ser president dels Estats Units i la seva victòria, contundent i ràpida, ens aboca a tots, no només als Estats Units, a un nou escenari, més incert, més dràstic i probablement més imprevisible. Per intentar interpretar aquest retorn de Donald Trump a la Casa Blanca, avui ens acompanya aquí, al plató de l'Ara, Pol Morillas, director del CIDOB. Pol, gràcies, benvingut. Moltes gràcies a vosaltres. Pol, la primera pregunta és directa. Per què ha guanyat Trump? Trump ha guanyat perquè els demòcrates s'han mobilitzat molt menys. No ha guanyat com va guanyar Biden fa 4 anys. Té molts menys nombre de vots, però suficients per guanyar en vot popular i en col·legi electoral en aquestes eleccions. I això vol dir que molta gent que va votar a Biden o a Obama en el seu moment pel camp demòcrata s'ha quedat a casa, no ha anat a votar. I, en canvi, Trump ha aconseguit, i amb la campanya dels últims temps ha volgut reforçar aquest missatge, consolidar el vot que li ha estat més proper en els últims temps i que ha estat el vot adepte al moviment MAGA, no?, que és el moviment que ell personifica, i que, a més, té, a diferència de l'any en què va perdre les eleccions contra Biden, ha aconseguit arribar a més població que no és la naturalment procliu a votar aquest moviment MAGA. I estic parlant de minories, per exemple, estic parlant de dones, que també han considerat que no era una mala opció, i estic parlant de joves, també, sobretot. Per tant, no vol dir que Trump, ara, a dia d'avui, convenci a moltes més dones que els demòcrates, ni a moltes més minories que els demòcrates, però sí que allò que els demòcrates mobilitzaven fins ara de manera inequívoca ja no ho fan. I, per tant, o bé s'han quedat a casa o bé els ha convençut la recepta de Trump, i això explica per què la victòria és tan clara, quan pensàvem que no ho seria tant. Per tant, és més una victòria republicana o una derrota demòcrata? Doncs són les dues coses. Republicana et diria que no, perquè és victòria de Trump i victòria del seu moviment. El Partit Republicà s'ha transformat de tal manera que ens costa entendre com una figura com Trump, que és la figura del desordre, pot ser el cap del partit de l'ordre, no?, que és el partit republicà històricament, no? I per tant, aquí hi ha hagut una transformació, que podem entrar-hi en detall, de tots els elements que han portat aquest nou moviment que ell personifica també. I, per tant, és una victòria de Trump i del seu moviment, de les seves idees, de la seva manera d'entendre el món i d'entendre Amèrica, i no tant del Partit Republicà. Però sí una derrota també del Partit Demòcrata, que no ha aconseguit donar un missatge clar sobre els temes principals que se li demanava claredat durant aquesta campanya. Fins a quin punt es volia distanciar Kamala Harris de l'administració de Joe Biden? Doncs al votant no li ha quedat clar si era una candidata continuista o era una candidata que volia fer les coses diferents. No ha acabat de passar un missatge coherent en aquest sentit. Era una votant que es volia distanciar de la política exterior a Orient Mitjà de l'administració de Biden o que volia continuar amb el suport inequívoc a Israel? Doncs això no ha quedat clar, i les minories aquestes de què parlava, musulmanes o afroamericanes, li han fet un vot de càstig o, en tot cas, no l'han votada. I, per tant, han fet que els seus vots disminueixin moltíssim, amb milions de vots que no ha aconseguit. Per tant, aquesta indefinició en temes claus de la campanya ha fet que els demòcrates hagin perdut l'elecció, clarament. De fet, un dels moments més rellevants de la campanya electoral és quan Joe Biden, després de rebre moltes crítiques, i crítiques inclús del seu cercle proper, retira de la candidatura. I a partir d'aquell moment entra Kamala Harris com a candidata demòcrata. Creus que allí ja els demòcrates d'alguna manera perden el relat? Allà els demòcrates el que fan és la decisió necessària en el moment innecessari, perquè era una decisió que totes les enquestes venien projectant que el primer partit que donés el pas endavant en canviar el seu candidat, incloc també el Partit Republicà, i rejuvenís la seva candidatura i fes un pas endavant per passar, no, el relleu a una nova generació, i a més en el cas de Kamala Harris, que és una generació, diguem, que a més d'ascendència, no, immigrant, i per tant un canvi en la política americana, el primer que fes un pas agosarat en aquest sentit tenia la possibilitat d'endur-se molt rèdit fins al dia de les eleccions. Això és el que en deien les enquestes molt abans que Biden es retirés de la candidatura. Però, per motius interns, el Partit Demòcrata aquest pas no estava disposat a fer-lo. En bona part perquè era matar el pare,
I això era molt dur, perquè precisament Biden era, o s'havia projectat com la garantia per vèncer a Trump, perquè ja havia vençut a Trump en una ocasió, i per altra perquè confrontava totes les famílies polítiques que conviuen en el Partit Demòcrata, els que són més esquerranosos, els que són més liberals clàssics, els que són més propers als drets de les minories, els que són més vot en favor dels drets de les dones i la qüestió de l'avort, és a dir, hi ha moltes visions, cosmovisions dintre del Partit Demòcrata. I obrir aquesta caixa de Pandora era senzillament confrontar totes aquestes visions. I per tant era el mal conegut. Biden era el mal conegut en aquell moment. Què passa que quan fa aquell debat tan desastrós, no?, a la televisió, i es veu tan clarament que no té capacitat i de guanyar a Donald Trump i inclús de ser president per 4 anys més, llavors es fa el pas, però es fa el pas tard. I per tant, com creus que recordarem a Biden? És a dir, perquè probablement al gener, no?, quan Biden deixi la presidència, no només deixarà la presidència, sinó que d'alguna manera serà el final d'una llarga carrera política. Com creus que el recordarem? Clar, és curiós perquè Biden ha tingut una administració molt exitosa en nombre de propostes legislatives, en nombre d'iniciatives i revolucionària amb alguna d'aquestes iniciatives, no? La IRA, que en parlem tant, no? L'Inflation Reduction Act aquí, que és aquest paquet, gran paquet d'ajudes a l'economia americana, que a més ha tingut un bon reflex en xifres macroeconòmiques, en ocupació, en creixement de l'economia americana, en macroeconomia ha tingut molt bones impacte. Parlo de la macroeconomia americana, no necessàriament de l'impacte en Europa, que no ha estat així. Però, en tot cas, ha tingut un bon reflex macroeconòmic, però no ha tingut un bon impacte microeconòmic. No ha tingut impacte en la sensació dels votants que, efectivament, el seu poder adquisitiu ha disminuït perquè els preus han pujat i perquè el salari no arriba a moltes de les seves necessitats, o alguns dels béns que consideren, no?, que volen tenir al seu abast, doncs s'han encarit molt més, i, per tant, la inflació, que no l'economia, la inflació, ha tingut un efecte clar, motivador, en el vot de càstig en el govern de Biden. Per tant, el recordarem com un president molt actiu i amb moltes iniciatives legislatives i amb molta activitat, malgrat la persona que és i la seva avançada edat, però incapaç de llegir aquest pols de la societat americana que ha acabat dirimint el seu vot entorn a la inflació i, per altra banda, a la immigració, que ha estat un element catalitzador de les sentiments més ofuscats de bona part d'aquesta ciutadania descontenta, diguem. Tornem a Donald Trump. És a dir, com ha evolucionat Trump? D'alguna manera, és a dir, el Trump d'avui, del 2024, es diferencia molt del Trump del 2016 o inclús del Trump del 2020? És un Trump més sofisticat. És a dir, jo crec que Trump en el 2016 personificava l'anti-establishment, no? Era l'outsider, malgrat no ser un outsider en la seva trajectòria, era el que venia de fora per rebentar el sistema. I això va fer que quan va accedir a la Casa Blanca el sistema es va, encarar el que ell proposava i va servir de contrapès, en bona mesura, aquesta hipèrbole que ell representava i aquesta excentricitat que ell representava. I aquest era el Trump de 2016 i llavors la gent que el va votar efectivament era un vot molt enfadat amb la manera com la política l'havia tractat en aquest votant durant molt de temps. El Trump d'avui és un Trump que ja no fa de l'anti-establishment la seva bandera principal, sinó que projecta una altra manera d'entendre la política americana i la política internacional, les dues coses. Una política molt més basada en el nacionalisme i el transaccionalisme basat en els interessos de la nació americana en primera i última instància, i per tant això vol dir que les aliances es teixeixen o desteixeixen en funció d'aquests interessos, única preocupació de la seva manera d'entendre el món, i per altra banda, un Trump que de portes endins té molts descomptes que saldar amb aquestes institucions que li van parar els peus i que entén que ara mateix remaran al favor de les polítiques que no va poder implementar en el seu moment. I per tant, ja no és un anti-establishment, sinó que és una persona d'un nou establishment. I un nou establishment que té una agenda política molt clara. Veurem amb quins resultats, probablement moltes de les seves polítiques doncs tindran efectes no desitjats, com per exemple els arancels generalitzats poden tenir un efecte no desitjat en l'economia americana, però sí que té una agenda de govern a favor d'alguna cosa, no només en contra del que és allò que ell no representava. Uh-huh.
Durant setmanes vam tenir, sobretot a mesura que s'apropaven les eleccions, aquesta por a un esclat de violència electoral, sobretot en el cas que fos Trump el perdedor de les eleccions. Com valores aquest clima que persisteix als Estats Units i que sembla que va creixent d'alguna manera? Clima de polarització, però també on la violència sembla que acaba sent una opció. Clar, el que a mi em preocupa és que només quan perden les forces autoritàries, no? Sembla que tinguem dret a qüestionar la validesa dels resultats. En canvi, guanyen i el que s'espera dels demòcrates és que, com va fer Kamala Harris unes hores més tard, però ho va fer de manera clara, doncs acceptin la derrota. I a mi em preocupa perquè això vol dir que les institucions només responen als desitjos del que pot cridar més fort. I això és el que temíem, sobretot en un escenari de resultat poc clar. Ho havíem especulat durant molt de temps. De fet, les enquestes ens deien això, que molt probablement no sabríem el resultat aquella nit electoral, i de fet el vam saber bastant ràpid pel que podia haver estat no? En funció d'aquestes enquestes el desenllaç. No? I per tant, clar, hi ha hagut pau perquè ningú ha provocat la guerra, perquè els que s'amenaçaven en provocar la guerra han vist que el sistema juga al seu favor. Llavors el sistema passa a ser de part en la seva manera d'entendre-ho. I això és molt preocupat per l'estabilitat de qualsevol democràcia, perquè és bàsica l'alternança de poder. Llavors l'alternança va en les dues direccions, no només quan et convé. Ho dèiem al principi, no? És a dir, l'impacte global de les eleccions als Estats Units és sempre majúscul, però possiblement aquest any més, no només per la figura, una de les figures que es presentava, sinó també per aquest context global que ens acompanya. Trump tornarà a fer tremolar el món? Sí, sobretot perquè en molts dels escenaris que preocupen en certa mesura els interessos dels Estats Units, però sobretot els interessos d'Europa, ell té receptes molt diferents a les que ha posat sobre la taula l'administració Biden, però que les que posa sobre la taula la pròpia Unió Europea. I en el cas d'Ucraïna és evident que té una visió molt diferent del que ha estat la política occidental respecte al suport a Ucraïna en els últims temps. En el cas d'Orient Mitjà és evident que la seva política respecte a Palestina o els drets de Palestina serà senzillament donar-los uns quants milions d'ajuda humanitària perquè no sigui una catàstrofe humanitària en primer lloc, però els seus drets polítics no són una preocupació per ell ni molt menys, i per tant entrarà en aquests terrenys de conflicte com aquell que resol un problema sense importància. I per tant, on les qüestions relatives a les demandes dels pobles, on les qüestions de la justícia i la pau justa, no? On l'acceptació dels fets acomplits, no? Allò, jo utilitzo la força per invadir un territori i ho dono per bo, no? Totes aquestes qüestions no són importants a ulls de Trump a dia d'avui. A ulls de Trump el que vol és acabar amb les guerres, perquè ell, i és cert, diu, jo no n'he provocat cap d'aquestes, no m'hi va el meu futur i, per tant, intentaré donar-hi una resposta. En quins termes? Evidentment, no en els termes de la part dèbil del conflicte. I la realitat és que Ucraïna s'està convertint en la part dèbil del conflicte, Rússia en la part forta, Israel és la part forta i els palestins, evidentment, sempre han estat la part dèbil. I, per tant, els drets d'aquells que han vist els seus drets vulnerats no seran en cap cas la principal guia de la política exterior americana. Centrem-nos en Ucraïna, que possiblement no és l'escenari que més trontolla ara mateix davant l'arribada, el retorn de Donald Trump a la Casa Blanca. Ell ha insistit durant tota la campanya que si algun dia és president acabarà la guerra en només 24 hores. Un pla que sembla podria afavorir els interessos de Vladimir Putin. Ens l'hem de creure? Ens l'hem de creure perquè, com et deia anteriorment, la seva aproximació al conflicte d'Ucraïna, com amb tantes altres coses, serà transaccional. Llavors ell entendrà que aquí hi ha dos personatges, un és Putin, l'altre és Zelensky, amb qui pot assentar-los en una taula i fer pressió en les dues direccions per aconseguir el que ell considera és el bé principal per la política exterior americana, que és deixar d'estar involucrat en aquest conflicte. Aquest és el seu objectiu. Per tant, què farà? Agafarà Putin i li dirà, mira, jo puc perfectament, tot allò que tu has aconseguit mantenir la teva economia en marxa, que és gràcies a les exportacions de l'energia, de petroli, de gas, que t'han comprat tercers estats, jo el que puc fer perfectament és començar a forçar la maquinària de la producció interna de petroli a dins dels Estats Units,
puc començar, no? Fracking, no? Amb el fracking, allò, intentar accelerar això perquè el preu del petroli baixi i, per tant, tu tinguis un impacte en la teva economia i també la teva economia de guerra, ara mateix es debiliti i tinguis poques capacitats en el llarg plaç de guanyar aquesta guerra. I això pot posar pressió sobre Putin. I a Zelensky pot agafar-lo i pot dir-li exactament el mateix. Mira, jo en un altre plan, li dirà, jo et deixo d'enviar els armaments que Estats Units t'ha estat proveint en els últims temps perquè jo no tinc ganes de fer-ho ja més, i per tant tu perdràs la guerra. Per tant, en aquestes circumstàncies en què tots dos perdereu i jo només guanyaré, quin és el plantejament de futur que podem discutir? I aquí només hi ha un plantejament possible, que és comencem les negociacions per acceptar una pèrdua de territoris per part d'Ucraïna i a canvi d'una certa estabilitat en la regió i a Ucraïna. Hi ha una gran pregunta que ell no l'ha respost, que és quines garanties tenim que aquest acord immediat es doti alhora d'unes garanties de seguretat més a mig termini o a llarg termini. Això no en tenim cap informació. I Trump no ha donat cap idea sobre què pretén fer. I aquí estic parlant sobretot de Ucraïna dins de la Unió Europea seria una garantia de seguretat, Ucraïna dins de l'OTAN, que és el que demana Ucraïna, seria una garantia de seguretat major, però que és molt difícil que Trump accedeixi. Per tant, aquí tenim un gran forat negre que no sabem com es gestionarà i que probablement sigui el que determinarà l'èxit o el fracàs de la iniciativa de Trump. I perdona, Francesc, recordem que ell ja va voler amb Kim Jong-un a Corea del Nord arribar a un gran acord sobre la base d'aquesta diplomàcia transaccional d'home fort a home fort. No va arribar enlloc. Per tant, tampoc tenim cap garantia que les seves receptes de pau, com entre cometes, com ell les anomena, tinguin estabilitat o tinguin efectivitat. I entremig, sobretot, qui jugarà un paper molt important és Europa. És a dir, el paper d'Europa davant un retorn de Trump a la Casa Blanca, quin creus que serà? És a dir, suposo que pot haver dues opcions, no? Una és tornar-se o adaptar-se una mica a Trump, no? O l'altre és si el retorn de Trump inclús es pot convertir en una oportunitat per a Europa per aconseguir allò que fa molt temps que es debat, no? Que és aquesta independència més estratègica i trencar amb aquesta dependència que tenen de Washington. Des de l'inici de la pròpia Unió Europea, és a dir, la Unió Europea gesta a instàncies dels Estats Units i el seu pla d'ajuda de Segona Guerra Mundial, post-Segona Guerra Mundial, que és el Pla Marshall, que permet la reconstrucció d'Europa i la creació, en bona mesura, d'un instrument polític que serà, en el seu moment, la Unió Europea, però que està sota aquest paraigües econòmic i militar de seguretat dels Estats Units via l'OTAN. I això és el moviment gestacional de la Unió Europea. Per tant, el debat gestacional de la Unió Europea té molt a veure amb les relacions transatlàntiques. Té molt a veure amb si volem que els Estats Units siguin el nostre aliat indiscutible, o nosaltres, més aviat, posem-ho de l'altra manera, nosaltres volem ser el seu aliat indiscutible, i per tant hem de fer un cert seguidisme de les seves prioritats estratègiques arreu del món, i a dia d'avui aquestes són, abans era la URSS, ara és Xina, i per tant hi ha una bona part dels països europeus que entenen que el garant de la seguretat i del model europeu és i serà Estats Units, i aquí hi haurà molts països que diran Donald Trump és el legítim vencedor d'aquestes eleccions i per tant no tenim més remei que treballar-hi i intentar apropar-nos i mantenir aquest vincle transatlàntic fort, i una altra sèrie de països dins la Unió Europea que han estat molt poc capaços de, quan feia bon temps, fer les reformes internes necessàries per portar la seva agenda a terme, que era aquells que prefereixen Europa potència, si vols, o Europa capaç de si mateixa, capaç de si mateixa en tots els àmbits, comercial, tecnològic, mediambiental, però també militar, i l'autonomia estratègica que se li diu. Aquests, durant els temps de la presidència d'Obama, ja no ho van fer, després va venir Trump. Durant els temps de la presidència de Biden tampoc han aconseguit dur a terme reformes estructurals perquè aquest objectiu de l'autonomia estratègica sigui una realitat quan torni Trump, que és ara. I per tant, com que no hem debatut i no hem acordat, diguem, quina és la nostra preferència, ens trobem amb el retorn de Donald Trump a la Casa Blanca sense aquesta unió interna cap a una recepta pròpia d'Europa potència o d'Europa capaç
no vol dir en contra dels Estats Units, vol dir autònomament dels Estats Units, és a dir, independentment del que facin els Estats Units. Això no ho hem aconseguit i, per tant, ara aquest debat tornarà a ser un debat primordial en el si de la Unió Europea. Sempre parlem de Vladimir Putin, no?, com un actor molt capaç de crear divisió dins de la Unió Europea. Creus que Donald Trump també es pot convertir en un actor capaç de crear aquesta divisió dins el club europeu? Clar, és que no és per atzar que hi ha una cosa en el sistema internacional que perviu durant centenars d'anys, que són els estats i els estats-nació. I aquests estats-nació són, per molt bona part dels líders actuals de l'Europa dels patriotes, de l'Europa dels nacionalistes, però també per Donald Trump, que veuen en ell el reflex de la seva manera d'entendre el món, són el principal bé a preservar. Els interessos nacionals, els interessos d'aquest estat-nació, siguis un estat gran, una superpotència, siguis Estats Units, America First, o siguis Hongria, que és una nació que per si mateixa, evidentment, no es pot valer per moltes qüestions en aquest món en què vivim. No? Però és una recepta que posa en el centre, des de la Pau de Westfàlia 1648, la primacia dels estats en l'ordre internacional. I, per tant, a dia d'avui, tots aquestes veus de l'Europa de les nacions i de l'Europa patriòtica, el que volen és que no hi hagi res que freni aquesta visió del poder de les nacions. I això vol dir que a vegades són les institucions multilaterals que limiten l'acció o les decisions nacionals en matèria de canvi climàtic, o la Cort Penal de Justícia que imposa uns veredictes que els estats han de complir malgrat, diuen, no té jurisdicció per fer-ho. O l'Organització Mundial del Comerç o de la Salut o la pròpia Unió Europea, que limita la sobirania dels estats. I el que passa és que lliga amb la pregunta que em feies anteriorment. A dia d'avui, Trump ja no és només anti-Unió Europea. És això, o anti-OTAN, o anti-Nacions Unides. És també un abanderat, o el líder més carismàtic, si vols, d'aquesta recepta alternativa, que torna a posar les nacions i els estats en el centre de les relacions internacionals. I, per tant, tot allò que limiti el seu pes, la seva preponderància, els seus interessos, la seva voluntat de fer i desfer acords i desacords, no té cap valor. I entrem en una agenda de bilateralisme pur. Després tindrà contradiccions aquesta agenda. El cas interessant és Itàlia. Itàlia serà un país aliat de Trump o no aliat de Trump? Bueno, si mires a Meloni, pensaries que seria aliat. Si mires la seva despesa en defensa, que està per sota del 2%, que és allò que, no, Trump diu repetidament, no seria tan aliat. Bueno, doncs aquí és on es jugarà la bilateralitat de les relacions amb Itàlia. Quina importància tindrà la Unió Europea? Secundària, en aquesta manera de veure-ho. Això que comentaves també, és a dir, a nivell internacional ho hem tocat una mica, però no sé si em podries dir alguns noms, no cal, de mandataris o governs, països, qui ha pogut celebrar amb xampany la victòria de Trump? Home, hi ha una que ho celebra, diguem, anticipadament, que és Le Pen, clarament, no? Perquè veu en aquesta onada la seva pròpia agenda feta realitat i, per tant, ho hem dit moltes vegades, no? Aquestes forces a Europa ja no volen sortir de la Unió Europea, la volen transformar. Bueno, és que ara veuen que els vents bufen a favor d'aquesta manera d'entendre el món que ells volen gestar. Llavors, jo insisteixo sempre, és una recepta que troba molts partidaris i que accepta molt votant que potser anteriorment havia cregut en la recepta de la globalització i en la recepta del benestar general i d'aquesta villa global en què vivíem, no? I per tant havia entès que això era beneficiós i ara ja no ho pensa. Per tant, té un suport popular molt important aquesta visió. I aquestes forces el que estan són capaces d'instrumentalitzar aquestes noves creacions, no?, polítiques a favor dels seus propis interessos. És xocant que moltes vegades aquests interessos acaben sent, com en el cas dels Estats Units, donar el poder al
magnat més important del món, que és Elon Musk, no? I a la seva capacitat de fer-se encara més ric gràcies a les regulacions que impulsarà des de la influència que tindrà l'administració Trump. Però bueno, és veritat, té un suport i té una... nosaltres, diguem, els que no creiem que aquesta sigui la recepta de futur, hem de ser convincents per mostrar-ne una altra. I jo segueixo creient que si la Unió Europea per si sola no es pot valer dels béns més necessaris per la seva ciutadania, és un projecte que tindrà moltes dificultats per funcionar. I això passa per una major integració i una millor integració en els àmbits que considerem fonamentals, més encara quan Trump està a la Casa Blanca. I per últim, Pol, la Xina. Potser aquí és on jo tinc el dubte més important. Creus que Xi Jinping hagués preferit un president imprevisible com Trump o una figura més previsible com Kamala Harris? Jo crec que Xi Jinping pot estar pensant que el seu joc no és de 4 anys o de 8 anys. El seu joc és molt més a llarg termini. I per tant, el que sap perfectament és Trump pot posar sobre la taula la recepta del 60% dels aranzels a tot producte que vingui de Xina, però també sap perfectament que un cop aquesta mesura de xoc es posa en marxa, té unes conseqüències en l'economia americana tan fortes que és molt dependent en segons quines, no, cadenes globals de valor que tenen en Xina un principal productor, sinó el principal productor, i que per tant poden tenir un efecte boomerang molt fort. Jo crec que Xi Jinping pensa en el retorn del boomerang, no en el llançament del boomerang. I el llançament són el 60% dels aranzels. El retorn del boomerang és quan Trump digui, bueno, sí, però només en aquest producte, i només d'aquesta manera, i només en aquest cas concret. Aquí sí, veus, ho he fet. I Xi Jinping pensarà, bueno, però no ho has fet a tot arreu on deies que volies fer-ho, i per tant això ha tingut una capacitat real de canviar l'agenda limitada. I jo crec que en aquest període de pensament més ampli, Xina creu que té, malgrat les dificultats internes, això seria un altre debat, no? Vull dir, tampoc sabem que l'economia xinesa sigui ja el futur indissociable, té moltes dificultats internes, però així i tot pensa que la seva curva és ascendent. I jo crec que diu, bueno, en aquest sentit, millor el terrabastall ara, i jo m'aprofitaré de les restes d'aquest terrabastall que deixin perquè la meva agenda va més a llarg plaç. I segurament està pensant en aquests termes. Aquí hi ha la qüestió de Taiwan fonamental, que és, Trump ha dit que Taiwan, si vol ser defensat per Estats Units, hauria de començar-se a defensar ell mateix. I això, evidentment, a Xina li agrada, perquè pensa que allà cap al 2049, com ho va dir en el seu moment Xi Jinping, la reunificació pot ser possible, no? Perquè els taiwanesos per si mateixos no es valdran, no? I per tant pensa altre cop en aquesta lògica del que jo em puc treure d'aquesta convulsió generalitzada amb què ha entrat els Estats Units i per extensió Occident. Pol, moltes gràcies. Fins la propera, veiem on ens porta tot això, no? Haurem d'esperar fins al gener a veure Trump entrant a la Casa Blanca, segur que tindrem temps d'analitzar-ho. I a tots vostès, com sempre, moltes gràcies per la confiança i fins la propera.